pressuposa ja que està permanentment diversificant l'economia valenciana. L'economia valenciana té la fortalesa precisament en la seva diversitat. Nosaltres tenim sectors madurs de l'economia que hem de modernitzar, que hem de digitalitzar, que a més hem de fer sostenibles, però als que no hem de renunciar. Estic parlant des del sector serveis fins a la indústria agroalimentària, que és molt potent, i el que hem de veure és de quina manera al final tots els sectors fan possible allò que hem dit de vegades, fer millor allò que saben fer bé, perquè hi ha moltes qüestions que en aquests moments no han de passar definitivament al racó de la història en termes econòmics, sinó que encara hi tenen molt de futur. I per una altra qüestió, clar, tot el que és l'aterratge en la nova economia. Nosaltres, si hi ha una acció del govern que s'ha plasmat amb resultats ben clars en aquest temps, ha estat l'aposta per la innovació. La societat valenciana ha fet una gran passa endavant. Val a dir que en les xifres de la Unió Europea, de la Comissió, la comunitat autònoma espanyola que més llocs ha augmentat des de l'any 16 fins ara en innovació està la comunitat valenciana. Estàvem molt a baix, però hem pegat un salt i estem després d'Euskadi, de Madrid i de Catalunya, la qual cosa fa veure que aquests processos de transformació del model econòmic ja estan funcionant. El que passa és que no es pot fer una dicotomia entre nova economia o sectors avançats de la nova economia i els sectors madurs. Jo crec que tots els sectors econòmics valencians, els que estan d'alguna manera impulsant l'economia valenciana, tots tenen un espai. El tindran d'una altra manera, però tots el tenen.